Per poder ser com ell, o com ells, solament has de donar un pas. Comença amb nosaltres. Deixa que els teus fills aprenguen gaudint de la música. Oferim classes de violí, violoncel, contrabaix, guitarra, dolçaina, tabal, caixó flamenc, piano i qualsevol altre instrument de banda com la flauta, el clarinet, el saxo, la trompa, la percussió, la tuba, el trombó i molts més. Les nostres classes estan dirigides a alumnes de totes les edats, ja que disposem de grups per a bebès, xiquets, joves i adults. Pine, dona el pas. Escola de música Los Silos. Agrupació musical Los Silos. On la música comença.